Català funcionarà. En tot cas, a Bristol no teniu problemes, per cantar en català? Cap problema. A banda de venir a presentar el seu projecte musical, Xavier Penedès, de venir a parlar-ne, ja ha vingut també a cantar-nos alguna cosa. Explica'ns sí. què ens interpretaràs. Sí, avui convidarem amb el Pep, perquè l'Erro no han pogut venir. El Pep Hendrix. Pep Hendrix, que acompanyament a la guitarra. Sí, cantant dels Pòtols, que us els recomano, un gran grup, 20 anys fent blues a Catalunya, que ja és molt. I fes un tema, és el tercer tema, que es diu Contraataquem. De Pensant en Cats, del disc en què està treballant ara, o de l'anterior? No, aquest és del primer. Ja t'he promès que... Del Per què no li dius. El primer vídeo, la primera cançó, si m'ho permeteu, del següent àlbum, el presentarem aquí. Esteu convidats. Sí, sí, no hi ha cap problema. És una cançó molt realista, es diu Contraataquem, perquè és l'única cosa que pots fer quan estàs en una situació bèl·lica o una situació d'incompliments socials. I llavors ja l'escoltaràs, és senzillament que la realitat del país, ni més ni menys. Doncs l'escoltem quan vulgueu, Xavier Penedès, amb acompanyament de Pep Hendrix. Endavant. Moltes gràcies. Aquesta terra sense pau ni llibertat, plena de genis, però sense unitat. Alguns la venen per un plat de llenties, dures, amargues i sense vitamines. Netegem la terra d'aquests dimonis que fan emprenyar rucs, gats i rats penats. Contraataquem! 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 Obrim els ulls que mai vam tancar, plorem les mentides i caguem les hipocresies. I recordem que la mala consciència ens du a la decadència. Contraataquem! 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 Bé, doncs, era la música de Xavier Penedès, ens ha acompanyat avui a la Terrassa. Anem nosaltres per acabar, però abans, i un dia més, obrim el diccionari d'estiu per afegir-hi una altra paraula. Ja saben, aquest diccionari que anem confeccionant dia rere dia durant els estius de la Terrassa. Avui, ho veuran ara mateix, hem escollit una paraula que té molt a veure amb el nostre programa. Terrassa. A falta de mar, almenys han aconseguit que la majoria de pisos hi tinguin sortida directa. A Sabadell encara no se n'han sortit.